Què és un art? Un art és el nou podcast on parlarem de teatre, cinema, exposicions, llibres i a més tindrem una entrevista amb un actor, una actriu, un director, un escultor, una escriptora i recomanarem coses que ens agraden. Per què? Perquè un art el que fa és difondre cultura. Comencem! Avui tenim amb nosaltres a la Carla Torres Danés. Hola Carla, Hola, què què tal? tal? Que bé que estiguis aquí amb nosaltres. Gràcies. Ella és mare, actriu de doblatge i també és directora i productora i dramaturga i productora teatral de La Maièutica. La Maièutica ha fet molts projectes com Qüestió d'Honor, Nauser, Les Bellaques. També ha fet el Tot en Ordre i Malparida. Malparida és aquesta obra, tindrem l'honor de tornar-la a veure ara a l'Espai Texas, que el tindrem del 23 de febrer fins al 27 d'abril, oi? Sí, exacte. Que bé, que bé. Sí. Doncs ara ens expliques. Però a més la Carla Torres Danés, també és actriu de doblatge, que ha doblat amb moltes actrius, però de les que són com teves, són la Julie Carner de la Ruth de Ozark, i que és fantàstica aquesta actriu, m'encanta, a mi també. I la Onze de Stranger Things, i també la Marcy de Snoopy, o l'Abigail d'Hannibal, o també la Ahsoka Tano de Star Wars. Bé, entre molts altres, ara ens explicaràs. Doncs, escolta, Carla, explica'ns una mica com va començar tot plegat, com va començar? Doncs va començar que des de molt petitona, des dels 3 anys feia dansa i llavors, vaig anar sempre fent dansa i vaig començar a fer teatre i a l'adolescència vaig tirar més per la dansa i el musical. Llavors vaig començar de sobte a fer petites obres de teatre familiar, algunes més grans i algun musical de petit format. I després un dia, quasi per accident, em vaig apuntar a un curs intensiu que havia de ser de càmera, però es van equivocar i em van apuntar a un de doblatge. Sembla anecdòtic, però a partir d'aquí va canviar la meva carrera totalment, sense esperar-ho. I doncs fa 20 anys d'això, fa 20 anys que em dedico al doblatge de forma regular. I allà vaig començar a combinar el teatre amb el doblatge i així he anat fent. Que bé, Sí. que bé. Doncs escolta, i una cosa, i ara què estàs fent? Quins projectes tens? Doncs ara mateix hem acabat la gira de Malparida, l'hem fet 3 temporades i ara hem acabat una gira que vam fer per Barcelona Districte Cultural, pels ajuntaments, centres cívics de Barcelona i alguns hospitals, perquè és un projecte, Malparida va de violència obstètrica, no sé si després en parlarem una mica, però parla de la violència obstètrica entre altres coses, com la maternitat, la criança i sobretot aquest viatge que passa quan una és mare. I llavors, gràcies a això, hem pogut també aplicar aquesta obra en hospitals. És un projecte que vam començar a fer amb la Sayoa Balestena, que és una periodista experta en violència obstètrica, que ens ha portat la distribució que n'hem fet per diferents hospitals. Llavors divulguem en aquests hospitals, fem la funció i fem un postfunció molt interessant en el qual es veuen les pràctiques que ells fan com a ginecòlegs o com a sanitaris en general a l'hora d'atendre les maternitats. I clar, col·lapsen quan veuen l'obra, es veuen reflectits alguns sí, alguns no, i debatem sobre el tema. Llavors hem fet aquesta gira per alguns hospitals i per Barcelona Districte, i ara aterrem al Texas molt contentes, perquè després de 3 temporades a la Badabadoc de Gràcia, que és una sala petita, que va confiar en el projecte a cegues, i els agraïm moltíssim, sempre ho farem, va confiar i arrel d'aquí el Texas recull propostes, és una sala preciosa que ha quedat després de reconvertir-lo a part de cinema, teatre i espai una mica així multicultural. I llavors aposten per programació nova, però també per obres que salten de sales petites o alternatives, fan el salt a grans quan ja han fet moltes temporades o el públic l'ha aplaudit bastant. I ara començarem allà. Que bé. Realment, jo he tingut l'honor de veure-la i realment és que remou moltes coses, i més quan has sigut mare, remou moltes coses i veus unes veritats com un temple, perquè el que sí que té la Maièutica té una línia molt clara en totes les seves obres, vull dir, sempre heu buscat
heu buscat un camí de fer veure una sèrie de coses a través del teatre, que això és fantàstic. Total. O sigui, nosaltres creiem en el teatre transformador, no? Com a un escenari, mai millor dit, on poder transformar la societat, fer-nos pensar, sobretot, i també fer política, no? Perquè al final Malparida és política, l'obra anterior, que va ser Tot en ordre, parlava de famílies bueno, en aquest cas era un infant amb trastorn de l'espectre autista i bueno, de neurodivergències en general. L'obra d'abans, El senyor Taimori, que era una crítica ferotge al sistema capitalista, com ens veiem abocats a viure treballant en moltes feines, especialment si som artistes o de l'àmbit de les humanitats, que hem de ser pluriempleades per poder viure una mica dignament. I sempre hem anat com fent aquest camí d'obres de crítica social. És com el que ens motiva i al final veiem que el públic també necessita uns espais segurs on compartir, perquè el teatre al final té aquesta màgia que encara estem tots junts, no estàs al teu sofà veient Netflix o al mòbil, sinó que estàs amb algú al costat que segurament no coneixes i clar, Malparida, d'aquell moment, que no faré spoiler, però es pareix en directe, és molt emocionant, sí. És molt emocionant, i tant. Jo no crec que ningú surti sense emocionar-se d'aquesta obra. Hi ha més gent que primer comença a riure i nosaltres com aquell punt de això no em toca, i al final surten com... Sí, emocionants, i hi ha alguns que un dia, perquè et veus molt reflectit en moltes coses i això està molt bé, I a part d'això, tens algun projecte ara aquí? Ho tens fins al 27 d'abril? Sí. D'acord. I després seguiu fent en el... Sí, després Malparida sí que tenim alguns programadors interessats per fer una gira una mica més per Catalunya, a veure si es dona, i també per més hospitals, que esperem que sí. I després l'obra que vam fer a la temporada passada al Tantarantana, Tot en ordre, que la vam fer a l'estiu, primavera estiu, tenim pensat tornar-la a programar, encara està tot a l'aire, però la volem tornar a fer perquè va ser molt xulo. I també com a projecte estic escrivint una obra musical, no li volem dir musical, però bueno, serà text / música amb el Pol Oñate, que és músic, compositor, i estem escrivint mano a mano aquesta obra sobre, bueno, no sé si ho puc, sí, puc dir el tema, és sobre diversitat funcional i bullying a joves amb diversitat funcional. Doncs és un altre tema, i tant, a la línia, però realment és un tema que justament l'altre dia sortint les notícies, és un tema que deien que un de cada quatre nens pateixen això. Però dius, un de cada quatre, però és que a cada classe n'hi ha un de cada quatre, n'hi ha 4 nens de cada classe que els hi passa. T'ho imagina't, el nivell. No, doncs escolta, molt bé, doncs ja tenim projectes, sabem que com vas començar, i una altra cosa, nosaltres aquí, Carla, recomanem coses que ens agraden, no? Llavors, doncs, què et sembla si comencem amb una pel·lícula? Una pel·lícula, no fa falta que sigui l'última, sinó alguna pel·lícula que diguis mira, vaig veure aquesta pel·lícula i em va agradar molt. A mi això em costa molt, perquè la pregunta de pel·lícula preferida, o sigui, ja sé que no és preferida, però que molta gent la té i jo és com que m'agraden moltes coses diferents. A mi m'agrada molt, diré 2 coses, ¿vale? D'acord. Una serien les pel·lis dels germans Dardenne, que són uns cineastes francesos de cinema indi, que és cine molt social i molt en pla seqüència, per mi és com increïble el que fan. I és de fa uns anys, I després també m'agrada molt una pel·li que també fa alguns anys, que es diu Cafarnaum, que és d'una autora, ara no sé si és, és dels països bàltics, crec, que es diu Nadine Lapkin, i l'obra parla d'un adolescent o preadolescent d'11 o 12 anys que ha estat condemnat i viu pels carrers d'algun d'aquests països, intentant sobreviure com pot i com només amb la mirada d'aquest nen veiem reflectida tota la societat. Super interessant i quasi ratllant el docu, que al final és el tipus d'interpretació que a mi m'agrada molt, com tanta veritat que no saps on està la línia entre el que està fent, si és ficció o és docu. Doncs molt interessant aquestes propostes. I de sèrie? Quina sèrie ens podria recomanar? De sèrie, a mi les primeres que vaig veure que em van flipar i per mi estan a la mega de les sèries seria Prison Break o Breaking Bad. Home, Breaking Bad, és que no hi ha res millor. Sí, no hi ha res millor. Me les em passava allò sense parar, m'encanta. La veuríem moltes vegades i no em passen gairebé res. No.
No, i a més és un tema que tampoc... Però és que no és Però el tema. t'atrapa, Total. t'atrapa, té una Els manera de personatges filmar. tan ben construïts i el guió, que fan girs... Bueno, i per exemple, ell també. Sí. Quan ja el tio s'ha tatuat tot el mapa de presons i ha fet no sé què, de cop es treu una pastilla de sota la pell del canell per baixar-se el sucre, o sigui, és com... Sí, és increïble. I els temps, com controla els temps... Sí, és les sèries, fantàstic. I de llibre? Quin llibre ens podries recomanar? De llibre jo ara estic immersa en un monotema total, que és la maternitat, a tope. Llavors, us recomanaria Neuromaternal, de la Susana Carmona, que és una científica, neurocientífica, i per fi, després de molts anys de fer recerca a Espanya, ha acabat concloent, i ho explica en aquest llibre d'una manera molt divulgativa i molt fàcil, com realment s'ha comprovat que el cervell de les dones canvia, i es pot veure en proves, es pot veure com el cervell canvia realment quan tens un fill. Abans, durant i durant la criança. I ja per sempre. O sigui, això no torna enrere. El que diuen de no tinc memòria i tal, no, això és real. Es diu poda sinàptica, i és que quan tens un bebè entre les mans, el teu cervell fa un exercici de reorganitzar-se i tot va adreçat, o sigui, les zones que són afectivitat, oïda per escoltar el teu bebè, tota la supervivència per atendre aquell bebè és on es concentren les neurones, i totes les parts, com la memòria, o sigui, que considera que en aquell moment no estàs apte per altres coses, les elimina i fa una poda sinàptica. Llavors, clar, a part de que quan un ho viu, diu, és que això existeix, i ho ha escrit una senyora que en sap, a part és superinteressant, i com això tot, la relació amb el bebè, amb la mare, quines connexions, sembla ciència-ficció, però és que ho han demostrat, no? Llavors és meravellós com una dona, després de tanta història, no hi havia estudis d'això, real, pragmàtics, empírics, de que fessis un tac i veiessis que aquesta dona té allà un munt de neurones treballant i altres zones ja no, no? I m'encanta, em fascina, o sigui... I a més, quan veus que realment, clar, que això els ha passat a totes les dones que han sigut mares, no? I dius, és que a mi m'ha passat això, llavors és quan tu fas els clans, aquelles tribus de dir, és que a mi em passa això, a mi també dius, ostres, sort, no? Perquè em pensava que solament em passava a mi, i ara científicament comprovat que això... I després també passava, no?, que jo quan sentia les amigues mares que totes explicàveu històries i tal, pensava, com ho aguanta, o com pot, i llavors també ha demostrat la Susana Carmona això, no? Doncs que tu pots no dormir gaire bé i després ser capaç d'aixecar-te i quan el teu fill fa i vas. Això a les parelles no els hi passa, és una altra dimensió, no? I és biològica i és increïble. Que bé, quina bona recomanació. I de teatre, què ens podries recomanar? Clar, de teatre, mira, de recomanació així de les coses que he vist últimament, podria recomanar una obra que estaven fent a la Badaladoc, que ara quedaré fatal... Ah, sí, El nom volgut. Es diu El nom volgut, que tracta del transgènere, d'un jove amb transgènere i un bullying vinculat a això i com una resposta dels pares a aquest tema, meravellosament dirigida, interpretada, o sigui, una superjoia, que ara ja no està en cartell, però suposo que hi tornaran, us recomano molt El nom volgut. I a mi sí que tinc potser una peça de teatre feta aquí, que és Antígona, del Brogi, que la Clara Segura Antígona, a mi vaig enamorar-me tan profundament d'Antígona, del Brogi com dirigia, de la Clara Segura, o sigui, molt, m'encanta, em va flipar. És que és molt gran, és molt gran ella, el Brogi com presenta els seus projectes és meravellós. I aquest projecte amb la sorra, amb la terra, en aquell espai, i la Clara com era... Bueno, a mi Antígona a més m'encanta, però va ser preciós. Que bé. Doncs escolta, moltes gràcies per les teves recomanacions, per haver vingut aquí a Onart. Gràcies a vosaltres. I sobretot, doncs, Malparida, a l'Espai Texas, això sí que ho tenim. Doncs jo, si realment no he pogut anar-les a veure, doncs és el moment. I a tots vosaltres, doncs ja estem a l'Spotify, estem al YouTube, estem a l'Insta, ens seguiu si voleu les nostres recomanacions. I sobretot, el que us demanem és que disfruteu.